Badalona, les 8 del matí. Núria Rodríguez. Hola, molt bon dia. L'Ajuntament de Badalona ha contractat d'urgència els serveis d'una empresa especialitzada per fer la inspecció dels 420 habitatges de l'illa dels carrers compresos entre Canigó, Llefià i Ausias Marc després que aquest dimarts s'hagi hagut de desallotjar un tercer bloc de pisos per l'aparició d'esquerdes. Tècnics municipals i de l'empresa tenen previst reunir-se aquest mateix dimecres a primera hora per analitzar la situació i per traçar quina ha de ser l'estratègia a seguir. Els primers blocs que s'analitzaran seran els dels números 7 i 11 del carrer Canigó, adjacent, recordem-ho, a la finca número 9, que és la que es va esfondrar. El Departament de Territori ha creat també, ha explicat, un gabinet de crisi per seguir els fets del carrer Canigó de Badalona. És dimecres 21 de febrer de 2024. De seguida us ampliem aquesta informació, però abans repassem altres titulars del dia, així que ens posem en marxa. Badalona matí. Després de l'estiu començarà la urbanització de vials i places al solar de l'antiga fàbrica L'Estrella, al barri de Coll i Pujol. Susana Soldado, molt bon dia. Bon dia. Allà s'hi preveu edificar 300 pisos privats i públics a parts iguals, tot i que els tràmits per construir els primers estan més avançats. La urbanització permetrà habilitar-hi una gran zona verda de 12.000 metres quadrats i anirà en paral·lel amb la construcció de les primeres promocions privades d'habitatge. I les expropiacions d'habitatges que s'enderrocaran per construir al lateral de l'autopista al barri del Sant Crist tindran un cost de 12 milions d'euros. El Consorci de l'Àrea de Sant Crist ha aprovat fa uns dies el projecte de taxació que ha d'acabar fixant quants diners rebrà cadascuna de les 63 famílies afectades. En un màxim de 2 mesos, el govern local ha d'aprovar inicialment el projecte d'expropiació per taxació conjunta necessari perquè comencin les trobades amb el veïnat. Detingudes 15 persones en el dispositiu policial que s'ha desplegat aquest dimarts contra diverses xarxes criminals dedicades al tràfic de drogues a l'àrea metropolitana de Barcelona. Durant la intervenció s'han dut a terme 21 entrades i escorcolls a municipis com Badalona i Sant Adrià de Besòs. La investigació tutelada pel jutjat d'instrucció número 4 de Badalona continua oberta i sota secret d'actuacions. I 12 persones han estat identificades i s'han aixecat fins a 4 actes per venda ambulant en un altre dispositiu que s'ha activat aquest dimarts contra la venda ambulant il·legal, el conegut com a Mercat de la Misèria entre Badalona i Sant Adrià. En l'operatiu conjunt hi han intervingut una quarantena d'agents entre Mossos d'Esquadra, Policia Nacional i Guàrdia Urbana de Badalona i Sant Adrià de Besòs. Entre la dotzena d'identificacions s'ha ordenat l'expulsió de 3 persones per situació irregular. La majoria del material decomissat ha estat roba, complements i joguines. El conseller d'Acció Climàtica, David Mascort, confia arribar aviat a un acord amb els municipis que van mostrar reticències a la posada en marxa de la zona de baixes emissions, com ara Badalona. Així ho ha afirmat aquest dimarts en el si d'un ple al Parlament, on ha assegurat que actualment es treballa en un pla de qualitat de l'aire que inclourà mesures contra la contaminació per tot el territori català, a banda d'aquestes restriccions de mobilitat. Les treballadores del Servei d'Atenció Domiciliària, SAT, han presentat una instància a les oficines del Viver per reclamar jornades i salaris dignes. Des del sindicat Comissions Obreres van convocar assemblees durant tot dimarts i una vaga parcial de cara al 27 de febrer. Asseguren que les condicions actuals precaritzen un servei que atén 1.500 usuaris a Badalona i que la patronal només els ha ofert un augment salarial del 0,5%, una pujada que titllen d'insuficient. Els investigadors pronostiquen que durant els propers anys hi haurà prop de 10.000 malalties minoritàries reconegudes. Actualment existeixen unes 8.000, la gran majoria de genètiques i d'altres provocades per una causa immunitària o procés infecciós. Des de l'Institut de Recerca Germans Trias i Pujol asseguren que la investigació és clau per avançar en el diagnòstic i en el tractament, i agraeixen l'organització de la cursa benèfica per les malalties minoritàries. Missió conjunta entre l'ONG de Badalona, Open Arms, i World Central Kitchen per obrir un corredor humanitari marítim a la franja de Gaza des de Xipre. Des de divendres, el vaixell d'Open Arms es troba atracat al port de Làrnaca, a Xipre, amb tones de menjar, aigua i material sanitari a bord. Ambdues organitzacions treballen conjuntament aportant estructura i recursos que puguin garantir l'arribada de l'ajut humanitari a Gaza. I en l'àmbit cultural, els castellers de Badalona denuncien que 6 mesos després d'haver hagut de marxar de l'antic mercat Mainon encara no tenen un local on assajar. Reclamen a l'Ajuntament una solució després que la setmana passada van haver d'anul·lar el primer assaig de la temporada al pati dels Carmelites a causa de les condicions meteorològiques. La colla ha fet un assaig reivindicatiu aquest dimarts a la plaça de la Vila.
I un any més, Badalona es tenyeix de negre per rebre les segones jornades Vedena Negra, el festival de novel·la de la ciutat, els dies 1 i 2 de març. La cooperativa La Moral se submergirà en un clima d'intriga i misteri en el qual el protagonisme se l'emportaran els espies. La taula, anomenada Catalunya com a escenari criminal, donarà el tret de sortida a les jornades divendres 1 de març a les 7 de la tarda. I en esports, la jornada solidària juga per les nenes valentes, que recapta diners per l'equip de bàsquet femení d'un camp dels refugiats al Líban, no jugarà finalment a la nostra ciutat. La iniciativa, organitzada per la llibreria Bacus i vinculada al llibre Aliades de la periodista Txell Freixa, havia de ser el 3 de març al Palau Olímpic. Finalment, l'organització ha decidit traslladar la jornada a Girona el pròxim 10 de març. Tot i la derrota contra el Mallorca a la darrera jornada de Lliga, el juvenil del Club de Futbol Badalona continua el seu curs i mira el futur amb dos objectius fonamentals. Els dos reptes són afrontar amb les màximes garanties les semifinals de la Copa del Rei contra el Mallorca el 6 de març i mirar de quedar el més amunt possible en el campionat de Lliga. I fora de Badalona és notícia que el govern posa 1.000 milions d'euros per afrontar els mesos més complicats de la sequera. Ho publica el diari Ara. L'oposició veu insuficient la gestió d'Aragonès, mentre que el president reclama deixar de banda els interessos de part. A la portada de La Vanguardia titulen «Una oposició dividida censura el govern per la gestió de la sequera». I nou matí també de causa Rodalies, ho explica el portal de notícies RAC1. Hi ha incidències per ara a l'R4 i a l'R7 pel robatori de cable entre Sabadell i Cerdanyola i l'afectació més greu és, però, a la línia R7. No hi circula cap tren entre les estacions de Barcelona, Fabra i Puig i la de Cerdanyola, Universitat. Matí de mobilitzacions també a Madrid. Agricultors i ramaders de tot l'estat es dirigeixen hores d'ara al Ministeri d'Agricultura per reclamar solucions pel sector en una concentració que es preveu multitudinària. Ho trobem al portal de notícies del 324. Els pagesos reclamaran a la capital espanyola solucions pel sector. Unes reivindicacions que s'arrosseguen des de fa anys i que han cristal·litzat de manera especial en les protestes de les últimes setmanes. I en pàgines d'Internacional, els Estats Units veten per tercer cop una resolució de l'ONU per l'alto el foc a Gaza. Washington insinua sense data concreta la presentació d'una de pròpia però molt condicionada. Obramat Badalona, amb més de 20.000 productes de marques professionals líders, us ofereix l'estat del trànsit. Escoltem ara quin és l'estat a les carreteres a aquesta hora del matí. Servei Català de Trànsit, Sílvia de l'Amo, bon dia. Hola, molt bon dia. Doncs en aquests moments hem de mencionar els problemes que hi ha a la C33. Just al nus de la Trinitat, un vehicle bolcat en sentit de sortida. I això, tot i que el vehicle ja està retirat i encara, això sí, hi ha un carril tallat, ha portat a retenir molt la ronda del litoral, ja que hi connecta directíssimament. I, per tant, a la ronda del litoral tenim un 7, 8, 10 quilòmetres. Per tant, precaució. Hem habilitat igualment el carril Busbao-Eco, però la situació és complexa en aquest punt. Els accessos no van molt carregats, que són els que toquen més a prop. En el cas de la C31, per accedir de Badalona cap a la plaça de les Glòries, hi ha un parell de quilòmetres de circulació lenta, i a la C58, problemes tant d'entrada com de sortida en diversos punts. Aturades també a la C59, a Palau-Solità i Plegamans, Caldes de Montbui, com també a la C60 a la Roca. Si us desplaceu cap a Barcelona, us trobareu també en problemes si entreu per la C17 o la C7, als túnels de Vallvidrera, i en el cas de la P7 i la B30, a la zona de Barberà, tot i que en aquest punt també hi ha aturades amb un meló. Accessos sota molts problemes a la 2, la B23 que entra per la Diagonal i la B24 que hi ha a la zona de Pallejà. Per tant, matí amb molt volum de trànsit, un parell d'incidències, i demanar-vos que no baixeu la guàrdia. Bon dia. En una reforma a les 7 del matí necessites 10 plaques de guix. Al migdia descobreixes que cal canviar les canonades i a la tarda t'adones que has fet curt de ciment cola. Com que les obres no en tenen d'horaris, a Obramat obrim des de les 7 del matí perquè no et falti de res. També quan ho necessitis a Obramat.es. Professionals de la construcció i la reforma. Obramat. Veiem ara quina és la situació del transport públic. Transmet Albert Garram, bon dia.
Què tal? Bon dia. Doncs destaquem novament a Rodalies que la línia R4 circula per via única entre Sabadell Sud i Montcada Bifurcació per robatori de cable de catenària. Aquesta restricció de capacitat només permet que circulin dos trens per hora i sentit. També a la línia R7 circula entre Cerdanyola i Cerdanyola Universitat amb bus i la resta del trajecte només hi circulen els trens de la línia R4 amb restriccions. Pel que fa a la resta de la xarxa, parlem de moment de normalitat i no destaquem més alteracions significatives. Així que, de moment, això és tot des del Transmet. Bon dia. Ingrid Vicent, i quina és la previsió meteorològica per aquest dimecres? Bon dia. Avui encara un temps bastant similar als darrers dies, amb barreja de sol i núvols prims, temps en conjunt tranquil i amb temperatures suaus, a l'espera d'un canvi que arribarà demà a la nit i que implicarà una caiguda de la temperatura amb un final de setmana d'ambient fred. De moment, avui i demà encara continuarem parlant de suavitat tèrmica. Aquest matí ha baixat lleugerament la temperatura. Ara a les 8 el termòmetre marca Badalona xifres entre els 10-11 graus, però es mantenen aquests valors habituals per sobre dels que tocaria per l'època. També al centre de la jornada es farà notar un ambient temperat, amb previsió que les màximes avui s'enfilin entorn als 17 graus. Avui en conjunt el termòmetre quedarà més saturat, però demà dijous es notarà una nova pujada, amb previsió que el vent bufi reescalfat i mig aponentat. Pel que fa a l'estat del cel, aquest dimecres el sol es veurà acompanyat, com ja hem comentat, per la circulació de núvols prims. Bàsicament, núvols alts i mitjans que es faran més abundants amb el pas de les hores, deixant el cel esmorteït. Avui l'anticicló s'ha d'anar debilitant i des de l'Atlàntic començarà a aproximar-se una línia frontal que és la que ens creuarà entre la nit i la matinada de divendres. Abans no arribi al front, entre avui i demà ens aniran creuant aquestes bandes de núvols alts i mitjans. Són núvols prefrontals, núvols que precedeixen el front i que són inofensius. No passaran de deixar el cel emblanquinat. La matinada de divendres augmentarà la inestabilitat i és quan no es descarta que pugui arribar-nos algun ruixat. Però el canvi de temps es notarà sobretot amb un ambient ventós i una caiguda de les temperatures que ens portarà uns dies amb fred d'hivern a partir de divendres. Badalona Matí. Les notícies de les 8 a Ràdio Ciutat. Amb Xavi Llauradó a les vies de so, Ràdio Ciutat de Badalona, el Quico Bernal i el Carlos Benavente a la realització de Televisió de Badalona, us parla Susana Soldado. Comencem. Comencen les inspeccions als edificis del carrer del Canigó. El desallotjament d'un nou edifici aquest dimarts al carrer del Canigó del barri del Raval ha precipitat les inspeccions que es realitzaran des d'aquest matí a tots els habitatges de la mateixa promoció de l'esfondrat fa dues setmanes. Els treballs comencen als blocs adjacents, en concret el 7 i l'11 d'aquest carrer, que són les dues finques evacuades. Arran d'aquest nou incident i davant el neguit i preocupació de les més de 400 famílies que viuen en aquests pisos, l'alcalde Xavier García Albiola decidit accelerar les inspeccions per sensibilitat, diu, i responsabilitat amb el veïnat. En una roda de premsa ha explicat que aquests informes els realitzarà una empresa especialitzada i recomanada pels bombers, assumint l'Ajuntament la despesa. L'escoltem. Està aquí esperant una setmana o quatre dies, com era el que inicialment teníem previst i havíem acordat amb els veïns. És una qüestió de responsabilitat i una qüestió de sensibilitat. I bé, és com actuarem, però és la nostra obligació. Per tant, demà començaran les inspeccions de l'empresa especialitzada contractada per l'Ajuntament de Badalona. Paral·lelament, la Generalitat ha anunciat aquest dimarts la creació d'un gabinet de crisi per fer un seguiment permanent dels fets del carrer Canigó. Es tracta d'un grup format per la Secretaria d'Habitatge i l'Agència d'Habitatge de Catalunya. De fet, Albiol ha assegurat en la mateixa roda de premsa que ha parlat amb la consellera de Territori, Esther Capella, que li ha transmès la voluntat d'estudiar fórmules per col·laborar econòmicament en la gestió de l'emergència. Tot plegat en una situació d'incertesa i angoixa en la que viuen molts veïns. De fet,
Va ser un d'ells qui va alertar dilluns al vespre de la presència d'esquerdes al seu domicili del número 11 del carrer Canigó. Així ho ha resumit en Luis González, veí de l'àtic d'aquest bloc de pisos. Los vecinos de abajo, de los bajos, dijeron que había una grieta y que hoy, entonces, hoy irían los de bomberos a verla. Y se ve que era importante. Y entonces, a partir de las 5 de la tarde, nos han avisado de que tenemos que desalojar. Yo he subido al ático y hay grietas. Tengo grietas en la entrada y en una habitación. De les 20 famílies que han hagut de ser evacuades aquest dimarts, 3 d'elles han requerit una alternativa habitacional a càrrec de l'Ajuntament. I alguns dels veïns de les finques que es començaran a inspeccionar es mostren preocupats per com es costejaran les obres que se'n puguin derivar. És el cas del David Henry, propietari d'un habitatge al número 7 del carrer del Canigó. En concret, reclama a les administracions que es posin d'acord i demana a la Generalitat que es responsabilitzi de la situació. L'escoltem. Necessitem respostes per la seva part, perquè ara mateix, segons el que diuen, l'Ajuntament no té competències, no té calés i sembla que ha de ser la Generalitat. Jo no sé qui ha de ser, però estem parlant de la seguretat dels ciutadans i necessitem respostes i accions immediates. De fet, l'habitatge d'aquest veí serà un dels primers a ser inspeccionat aquest matí, juntament amb la resta de finques que pertanyen al número 7 i 11 del carrer del Canigó. I davant d'aquests fets, el PSC de Badalona ha demanat una junta de portaveus extraordinària, una junta que, segons ha pogut saber aquesta casa, ha estat convocada per aquest mateix matí de dimecres a 8:45. En uns minuts, el president del grup municipal, Fernando Carrera, s'ha mostrat molt crític amb la gestió de l'executiu local després de l'esfondrament parcial del número 9 del carrer del Canigó. Considera que la decisió d'inspeccionar les 22 finques a través d'una empresa contractada per l'Ajuntament arriba tard. Carrera critica la inacció del govern dels populars, que diu només ha tirat pilotes fora, sense ser capaç d'arribar a un acord amb la Generalitat pel que fa a les revisions dels immobles. Els socialistes asseguren que l'executiu té eines per actuar de forma immediata, però que la seva capacitat de reacció ha anat tard. Escoltem el socialista Fernando Carrera. La proposta és bona? Demanar que ara mateix es facin les inspeccions a càrrec d'una empresa contractada a l'Ajuntament? Sí, és bona. Això havia d'arribar avui? No, això havia d'arribar abans. I jo he sentit a l'alcalde parlar moltes vegades, ara mateix, d'immediatesa. Immediatesa no és esperar del dia 7 al dia que som avui. Però que la Generalitat no faci la feina no vol dir que l'alcalde es pugui parapetar darrere d'aquestes declaracions. Insisteixo en una que va fer l'altre dia. Ara la gent diu que no posaran ni un duro. Si el que estem fent és assenyalar la Generalitat, escolta, arregla l'urgent i després ja passaràs comptes amb qui calgui. Qui també s'ha pronunciat ha estat la presidenta de Badalona en Comú Podem, Aida Llauradó, qui ha criticat que la Generalitat hagi anunciat la creació d'un gabinet de crisi per les conseqüències de l'esfondrament després de 2 setmanes. En una piulada ha manifestat que l'Ajuntament i Generalitat haurien d'estar des del primer moment col·laborant per gestionar aquesta crisi. Després de l'estiu començarà la urbanització de vials i places en el marc del projecte residencial del solar de l'antiga fàbrica de l'Estrella, al barri de Coll i Pujol. Allà s'hi preveu edificar 300 pisos privats i públics a parts iguals, tot i que els tràmits per construir els primers estan més avançats. Els projectes d'urbanització s'acaben de licitar, un pas previ perquè les obres s'adjudiquin a l'empresa que ha de realitzar-les i que es preveu que es conegui al juliol. La urbanització passa en part per habilitar una gran zona verda de 12.000 metres quadrats i per garantir una circulació del tot accessible tant de vehicles com de persones. Aquestes actuacions que s'iniciaran en paral·lel a la construcció de les primeres promocions privades d'habitatge que s'iniciaran al setembre. El global del projecte hauria d'estar enllestit en 3 anys. Escoltem Francesc López Guardiola, gerent del Consorci de l'Àrea de l'Estrella. Les peces d'aquest puzzle han d'encaixar, perquè el que no pot passar és que ens trobéssim, per exemple, amb un nou edifici d'habitatges construïts que no es pogués donar llicència d'ocupació perquè no està acabada la urbanització i que, per tant, aquells habitatges quedarien tancats o buits durant un temps. Farà goig perquè és una urbanització amb la previsió de circulació de carrils bici, de carrils bus, de voreres amples, d'accessibilitat absoluta per qualsevol col·lectiu.
L'àrea residencial de l'Estrella es troba limitada per la Rambla de Sant Joan i el torrent de la Batllòria, entre d'altres vials que veuran un canvi important de fesonomia. En aquest nou espai habitat de la ciutat està prevista la construcció del nou edifici de l'escola Ventós Mir. El subsòl del terreny amaga restes arqueològiques romanes i també el dipòsit d'aigües pluvials. I just al costat d'aquesta àrea residencial de l'Estrella, però a l'altre costat de l'autopista, s'ha de construir el lateral de la C31. Tots dos projectes estan gestionats des del mateix consorci i també n'ha parlat el seu gerent, Francesc López Guardiola. 12 milions d'euros són els diners de les arques públiques per les expropiacions d'habitatges que s'enderrocaran per construir el lateral de l'autopista al barri de Sant Crist. El consorci de l'àrea estratègica residencial de Sant Crist, que ho gestiona, aprovava el 31 de gener el projecte de taxació, que ha d'acabar fixant quants diners rebrà cadascuna de les 63 famílies afectades. El pressupost es reparteix a parts iguals entre la Generalitat, a través de l'Incasòl, i l'Ajuntament de Badalona. En un màxim de 2 mesos, el govern local ha d'aprovar inicialment el projecte d'expropiació per taxació conjunta necessari perquè comencin les trobades amb el veïnat. Francesc López Guardiola és gerent de l'àrea de Sant Crist. Un cop feta aquesta aprovació inicial, comunicarem a tots i cadascun dels afectats quina és la valoració que fem de la seva propietat o de la finca on viu o la finca on té l'activitat, quina és la valoració econòmica que fem i la proposta d'expropiació. I la proposta les propostes que poden sorgir. Uh-huh. Seria un senyor que tingui una propietat que, jo què sé, que valgui 200 i li podem oferir un habitatge de 150, doncs oferirem un habitatge de 150 més la diferència. Part dels afectats pel lateral tindran l'opció de rellotjar-se al barri en un nou edifici del passatge Fortuny. López Guardiola preveu que la zona on s'ha d'obrir el lateral estigui neta d'edificis l'any vinent per poder iniciar les obres del ramal. Passen 21 minuts de les 8 del matí. 15 persones han estat detingudes en el dispositiu policial que s'ha desplegat aquest dimarts contra diverses xarxes criminals dedicades al tràfic de drogues a l'àrea metropolitana de Barcelona. Segons ha informat el cos policial, durant la intervenció s'han dut a terme 21 escorcolls a municipis com Badalona, Sant Adrià de Besòs i Vallgorguina. La investigació, tutelada pel jutjat d'instrucció número 4 de Badalona, continua oberta i sota secret d'actuacions. Els Mossos d'Esquadra desplegaven a primera hora d'ahir dimarts un dispositiu contra diverses xarxes criminals dedicades al tràfic de drogues, principalment marihuana i haixís. En el marc d'aquesta actuació s'han dut a terme diverses entrades i registres a naus industrials i també als domicilis dels investigats, majoritàriament a l'àrea metropolitana de Barcelona, ciutats com Badalona i Sant Adrià. Al dispositiu hi han participat un centenar d'agents, tant de la Comissaria d'Investigació, del ZARRO, Seguretat Ciutadana i de la Unitat Canina. L'operatiu també inclou el delicte de defraudació d'energia elèctrica. I a banda d'aquest operatiu, aquest dimarts s'ha dut a terme un altre, en aquest cas al barri de Sant Roc, tocant a Sant Adrià. 12 persones han estat identificades i s'han aixecat 4 actes per venda ambulant en aquest dispositiu que anava contra la venda ambulant il·legal en el conegut mercat de la misèria. En l'operatiu conjunt hi han intervingut una quarantena d'agents entre Mossos d'Esquadra, Policia Nacional i les Guàrdies Urbanes de Badalona i Sant Adrià del Besòs. L'actuació s'ha efectuat a l'Avinguda Marquès de Montroig, amb el carrer Primavera, al barri del Remei, sota el pont de l'autopista, en límit amb Sant Adrià. Entre la dotzena d'identificacions s'ha ordenat l'expulsió de 3 persones per situació irregular. La majoria del material decomissat ha estat roba, complements, maletes i joguines. Posteriorment a l'operatiu, operaris de la Brigada Municipal s'han encarregat de recollir tots els productes que han quedat escampats a la via pública amb 3 camions. Un dispositiu de reforç que, en recordem, és fruit de la col·laboració entre els cossos policials de Badalona i Sant Adrià per augmentar la presència policial i els controls als barris fronterers. Cada dia la ciutat es desperta. I Ràdio Ciutat de Badalona, amb ella. Tot l'equip dels serveis informatius a punt des de primera hora del matí per oferir-vos tota la informació de Badalona en un únic lloc. Badalona Matí. Som aquí.
Més temes. El conseller d'Acció Climàtica, David Mascor, confia en posar-se d'acord aviat amb els municipis de l'àrea metropolitana que van mostrar reticències a la posada en marxa de la zona de baixes emissions, com ara Badalona. Això ho ha afirmat aquest dimarts en el si d'un ple del Parlament, on ha assegurat que actualment es treballa en un pla de la qualitat de l'aire que inclourà mesures contra la contaminació per tot el territori català, a banda d'aquestes restriccions de mobilitat. També ha afirmat que la implementació de la zona de baixes emissions ha donat molt bons resultats a Barcelona. Escoltem el conseller David Mascor. Per primer cop des de fa molts anys, Barcelona ha complert amb la directiva de la Unió Europea en totes les seves estacions, i tot degut a les mesures de mobilitat preses. Per tant, no tenim cap dubte que també ens posarem d'acord amb els municipis de l'àrea metropolitana, tot i les seves reticències a posar en marxa les zones de baixes emissions. Recordem que Badalona és una de les ciutats metropolitanes que ha presentat al·legacions a la zona de baixes emissions. El consistori defensava que, tot i que les restriccions entressin en vigor el 2024, no es multarà els conductors fins al 2027. Les treballadores del Servei d'Atenció Domiciliària SAT han presentat una instància a les oficines del Viver per reclamar jornades i salaris dignes. Asseguren que les condicions actuals precaritzen un servei que té 1.500 usuaris a Badalona. Des del sindicat Comissions Obreres han convocat assemblees durant tot dimarts i també una vaga parcial el 27 de febrer. La previsió és aturar el servei d'atenció domiciliària durant 4 hores el pròxim dimarts. D'aquesta forma, les treballadores volen reivindicar la feina que fan diàriament acompanyant els col·lectius vulnerables. I és que, segons denuncien, malgrat les condicions precàries actuals, com contractes parcials o salaris baixos, la patronal només els ha ofert un augment salarial del 0,5%, una pujada que titllen d'insuficient. Escoltem Victòria Boiza, que és presidenta del Comitè d'Empresa de Comissions Obreres. No nos podemos conformar con 0,5, porque es que no llegamos a final de mes, porque hay trabajadoras que las tienen a jornadas parciales, que a lo mejor están a 20, 25 horas, y con esos sueldos no llegamos a fin de mes. Nos accidentamos movilizando a una persona mayor y no nos reconocen las bajas, y cuando nos reconocen las bajas no nos dan el 100% de las bajas. Alhora denuncien que el conveni col·lectiu que es va començar a negociar l'octubre de 2022 per millorar les seves condicions laborals es troba paralitzat per discrepàncies a la taula de negociació. De tota aquesta situació demanen que responsabilitzi BCA. Des de l'ENS, però, puntualitzen que l'empresa privada que gestiona el servei, Domus Vi, són els adjudicataris del servei guanyat en un concurs públic. Marcos Robles és el delegat sindical de Comissions Obreres a Domus Vi, l'empresa que gestiona el servei. Nosotros dependemos de una empresa privada que a su vez depende de Badalona Servicios Asistenciales, BCA, que a su vez es una empresa pública y que no pueden desentenderse de la situación. Tienen que actuar, y actuar significa saber qué es lo que está sucediendo en el sector, saber cuáles son las reivindicaciones de este colectivo. L'aturada parcial del pròxim dimarts només serà la primera vaga que organitzarà el col·lectiu. Asseguren que si no s'escolten les seves reivindicacions, continuaran fins a aturar el servei al complet. Badalona Matí. Els investigadors pronostiquen que durant els propers anys hi haurà prop de 10.000 malalties minoritàries reconegudes. Actualment existeixen unes 8.000, la gran majoria de genètiques i d'altres provocades per una causa immunitària o un procés infecciós. Això ho ha posat de manifest la investigadora de l'Institut de Recerca Germans Trias i Pujol, Gisela Nogales, en una entrevista al Badalona Matí. Segons ha assegurat, la investigació és clau per avançar en el diagnòstic i en el tractament, per conèixer com evolucionarà la malaltia i veure quina pot ser la resposta dels pacients a algunes teràpies. Per això celebra actes solidaris com la cursa benèfica per les malalties minoritàries, que permeten recollir fons que enguany es destinaran al finançament del personal que estudia aquestes patologies. Ho ha explicat la investigadora de l'IEGTP, Gisela Nogales. Tenim projectes d'investigació per entendre millor com evolucionen aquestes malalties en els pacients, que diem de història natural, no? De saber com evolucionen. Tenim projectes també d'entendre els mecanismes a través dels quals generen la patologia, no? La majoria d'aquestes malalties minoritàries són de causa genètica, les nostres neuromusculars també ho són. Intentem entendre quins són els mecanismes a través dels quals els pacients tenen tota la sintomatologia que tenen.
La cursa, que supera ja el miler d'inscrits, es celebrarà diumenge 25 de febrer al Passeig Marítim, davant de l'hotel Marina Badalona, una iniciativa impulsada per la plataforma Acció Badalona, que, recordem, destinarà tota la recaptació a l'Institut de Recerca Germans Trias i Pujol, on es desenvolupen investigacions en malalties neuromusculars i neuropediàtriques. Missió conjunta entre l'ONG Badalonina Open Arms i World Central Kitchen per obrir un corredor humanitari marítim a la franja de Gaza des de Xipre. L'objectiu de la missió és pal·liar la crisi humanitària que pateix la població civil palestina. El vaixell d'Open Arms es troba des de divendres atracat al port de Làrnaca, a Xipre, amb tones de menjar, aigua i material sanitari a bord. Allà, ambdues organitzacions treballen conjuntament aportant estructura i recursos que puguin garantir l'arribada de l'ajut humanitari. Des d'Open Arms afirmen que es tracta d'una missió d'alta complexitat que fins ara no s'ha aconseguit dur a terme, tot i que el ministre d'Exteriors d'Israel anunciava el passat 20 de desembre l'obertura d'un corredor humanitari marítim per la franja de Gaza des de Xipre, que estaria subjecta a una inspecció de seguretat coordinada per Israel. Recordem que la present missió, la número 109, es va iniciar la setmana passada, quan l'Open Arms va salpar carregat de tones de menjar i d'aigua rumb a Xipre, després de 20 dies de bloqueig administratiu a Crotona, a Itàlia. Aquesta és la segona missió humanitària que Open Arms fa en aliança amb World Central Kitchen, l'organització fundada pel xef José Andrés. La primera es va fer al maig del 2022, quan el buc va desembarcar més de 110 tones d'aliments a la regió d'Odessa, a Ucraïna. Són 9:15 del matí. Destaquem altres notícies en format més breu. L'Ajuntament de Badalona, a través de Badalona Serveis Assistencials, ha adquirit l'edifici del Centre d'Especialitats de Sant Anastasi per valor de 2,7 milions d'euros. Situat als números 67 i 69 d'aquest carrer, l'espai acull una part de les consultes externes de l'Hospital Municipal de Badalona. És el cas de les d'endocrinologia, nutrició o reumatologia, entre d'altres. Des del govern posen en valor que amb aquesta compra s'acaba amb les incerteses, diuen, generades en els darrers anys respecte a la cobertura contractual d'aquest immoble. L'Ajuntament ha dotat de desfibriladors automàtics tots els casals de gent gran municipals de Badalona. A més, aquests aparells també s'han instal·lat als vehicles de la Guàrdia Urbana i els agents del cos rebran una formació específica sobre l'ús d'aquests per actuar davant d'una aturada cardíaca. A banda de la instal·lació dels desfibriladors, durant les pròximes setmanes es realitzaran sessions informatives a càrrec de Protecció Civil de l'Ajuntament, on s'explicaran els passos a seguir en cas d'una situació d'emergència davant una aturada cardíaca i quan i com fer ús d'aquests aparells. L'Autoritat Catalana de Protecció de Dades recorda la necessitat de prendre consciència de valor de les dades personals i dels riscos associats a compartir-les i cedir-les sense controls. Ho ha fet després de les informacions recollides per diversos mitjans que asseguren que centenars de persones, entre els quals menors d'edat, accepten l'escaneig del seu iris a canvi de criptomonedes a diversos establiments comercials de Catalunya. Segons alerten, el fet de difondre informació sobre la geolocalització, l'estat físic o de salut que serveixin per identificar una persona pot contribuir a suplantació d'identitat, a la ciberdelinqüència i al ciberassetjament, entre d'altres. L'ENS recorda que acceptar l'escaneig de l'iris comporta la comunicació d'una dada personal especialment sensible. Es tracta d'una dada biomètrica que permet la identificació inequívoca de la persona a través d'una característica física que no es pot variar al llarg de la vida. L'Autoritat Catalana de Protecció de Dades posa a disposició de la ciutadania els seus canals de denúncia i reclamació davant incompliments de la normativa de protecció de dades. Els castellers de Badalona denuncien que 6 mesos després d'haver hagut de marxar de l'antic mercat Mainon encara no tenen un local on assajar. Reclamen a l'Ajuntament una solució després que la setmana passada van haver d'anul·lar el primer assaig de la temporada al pati dels Carmelites a causa de les condicions meteorològiques. Per fer sentir la seva veu, la colla ha fet un assaig reivindicatiu aquest dimarts a la plaça de la Vila, assegurant que continuaran assajant al carrer fins que el consistori els proporcioni un espai. El seu parer, la millor opció
seria Eines Canela, ja que reuneix les condicions necessàries. Escoltem la Laia Gómez, membre de la Junta de la Colla dels Castellers. L'Ajuntament ens va proposar diversos llocs per fer un local propi, definitiu. Vam anar a veure dos i nosaltres ja hem mostrat la nostra voluntat, el nostre interès sobre un d'aquests, que és Eines Canela. Creiem que reuneix totes les condicions necessàries, tant d'altura, al final només s'ha d'invertir en això i seria un local que podríem gaudir, ja no només nosaltres com a castellers, sinó també tota la ciutat, de tenir una colla castellera a Badalona i que segueixi fent cada dia més gran en el tema dels castells. Des de l'Ajuntament asseguren que estan a la recerca d'una alternativa provisional, ja que són molt conscients que no és possible una solució definitiva que reuneixi les condicions necessàries per la colla castellera. Escoltem José Manuel López, coordinador de Cultura a l'Ajuntament de Badalona. S'ha explicat molt bé per part de l'Enric que necessiten un espai no gaire ampli, però sí molt alt, dels quals hi ha pocs. Els pocs que hi ha, a més, estan en un estat doncs, que no estan per albergar ningú. Estem treballant amb ells. Jo espero que en poc temps doncs, no trobarem una solució definitiva perquè no hi ha cap local que reuneixi les condicions que ells necessiten i que a més estigui en un estat doncs, utilitzable, per dir-ho suaument. Els castellers seran a la plaça de la Vila fins que no se'ls trobi un local, han explicat, com ja van fer entre l'agost i el novembre de l'any passat. I un any més, Badalona es tenyeix de negre per rebre les segones jornades de Badalona Negra, el Festival de Novel·la Negra de la ciutat. Els dies 1 i 2 de març, la cooperativa La Moral se submergirà en un clima d'intriga i misteri en el qual el protagonisme se l'emportaran els espies. La taula anomenada Catalunya com a escenari criminal donarà el tret de sortida a les jornades divendres 1 de març. Comptarà amb la presència de Clàudia Pujol, autora del llibre Els casos més impactants del forense Narcís Verdalet. També hi serà present l'escriptora Laia Vilaseca, amb la seva obra L'illa del silenci, i el periodista Bru Rovira, autor de Matar el director. L'endemà, els jocs per a detectius entraran al protagonisme durant tot el matí i a la tarda s'han programat tres taules rodones més. La primera tractarà sobre la creativitat i comptarà amb la presència dels autors badalonins Jordi Matamoros, Joana Hermoso i Jordi Corbera. La seguiran dues taules més sobre investigadors i la fascinació pel crim i la maldat. L'acte, impulsat per Abacus, es farà a la cooperativa La Moral, al carrer Güell i Ferrer. L'accés és gratuït i no cal inscripció prèvia. Badalona Matí. Esports. La jornada solidària juga per les nenes valentes, que té com a finalitat recaptar diners per l'equip de bàsquet femení del camp de refugiats de Xàtila, al Líban, no es jugarà finalment a Badalona. Aquesta iniciativa que organitza la llibreria Bacus i que està vinculada al llibre Aliades de la periodista Txell Freixa va ser anunciada en un inici per al dia 3 de març al Palau Olímpic de la nostra ciutat abans de la disputa del partit de la Lliga Femenina Challenge entre el Joventut i el Real Canoe madrileny, però finalment l'organització ha decidit traslladar la jornada a Girona de cara al pròxim 10 de març. L'acte comptarà amb la presència de l'equip de bàsquet femení de Xàtila, que farà una estada a Catalunya, i la jornada estarà marcada en la 12a jornada de l'esport femení de Girona, que culminarà amb un partit de totes entre l'Uni Girona i el Perfumeries Avenida. I en futbol, tot i la derrota contra el Mallorca a la darrera jornada de Lliga, el juvenil de la Badalona continua el seu curs i mira el futur amb dos objectius fonamentals. El primer, afrontar amb les màximes garanties les semifinals de la Copa del Rei Juvenil contra el Mallorca el dia 6 de març. I el segon, mirar de quedar el més amunt possible en el campionat de Lliga quan manquen 9 partits per finalitzar la competició. El segon entrenador del juvenil escapulat, Isaac Fabregat, ha explicat el secret principal d'aquest jove conjunt que està fent història durant tota la temporada. L'escoltem. Jo crec que hi ha hagut bons equips del juvenil del Badalona i a nivell dels jugadors ho pots tornar a aconseguir, però al final són moltes més coses. És el nivell dels jugadors, és que et surt tot bé des del principi, que els jugadors confien, la unitat entre l'equip, que estan molt units, que es porten molt bé, que uns ajuden els altres, vale? I al final pues, tot això va sumant, i al final no és només el talent dels jugadors. L'última rumorologia situa Oviedo o Avilés com a escenari per la disputa de la final a 4 de la Copa del Rei, que se celebrarà del 6 al 10 de març.
Sara Nicolás, bon dia. Bon dia, Susana. Hora de donar un cop d'ull a la premsa del dia. Comencem aquest repàs de la premsa més generalista i ho fem, com sempre, amb la imatge. Quina imatge has triat? Doncs avui destaquem l'acció reivindicativa que va dur a terme ahir l'Aliança contra la Pobresa Energètica al metro de Barcelona. En concret, va tenir lloc a 4 estacions de metro, on van incloure els noms de les estacions dins una frase reivindicativa. D'aquesta manera, els rètols van incloure enganxines com «El benefici d'Endesa és monumental», «Agbar deixa el poble sec», «Foc a l'oligopoli energètic» i «Naturgy es passa a les famílies per l'art del triomf». Ostres, quina idea molt d'ingeni aquí. És molt bona les frases que han triat. Anem a veure què és notícia. Fora de Badalona, comencem com sempre per Catalunya, que aixequen l'alerta per un incident amb material radioactiu a l'aeroport del Prat. Una notícia que avançava ahir RAC1. En surt a l'aeroport del Barcelona al Prat per l'alerta d'una possible fuita de material radioactiu de baixa intensitat a dins la bodega d'un avió. Després d'unes 3 hores de comprovacions, els equips especialitzats van certificar que no hi havia cap risc i van desactivar els plans d'emergència. Cap a les 10:20 del matí d'ahir, l'aeroport va activar l'alarma general i des de Protecció Civil es van iniciar els protocols i actuacions per avaluar el possible risc radioactiu. L'origen de l'incident era un paquet de material mèdic que podia contenir alguna font radioactiva. Quan l'anaven a descarregar, han vist que la caixa de cartró exterior que el protegia estava malmesa. També és notícia a Catalunya que Suïssa qüestiona la investigació per terrorisme de García Castellón a Marta Rovira per Tsunami Democràtic. Del portal del 324, Suïssa ha denegat al jutge de l'Audiència Nacional, Manuel García Castellón, la informació que aquest li havia reclamat sobre la secretària general d'Esquerra Republicana de Catalunya, Marta Rovira, en relació amb el cas Tsunami Democràtic. En concret, ha estat l'Oficina Federal de Justícia la que ha suspès la comissió rogatòria enviada per García Castellón per saber l'adreça de Rovira i també les dades d'un compte bancari. En aquest text, en resposta al jutge espanyol, l'Oficina Federal Suïssa li reclama proves de la relació de Rovira amb Tsunami perquè diu que en la comissió rogatòria no n'aporta cap. Pel que fa a l'adreça de Rovira a Ginebra, li diu que la pot demanar amb un procediment simplificat de cooperació policial i que no li dona perquè no entén per què la vol. També és notícia, la publica en RAC1, aquestes cues a Barcelona de joves per vendre's dades biomètriques, diu, m'he venut l'iris a canvi de criptomonedes. Sembla sortit d'una pel·lícula de ciència-ficció, però totalment. És real. OpenAI, l'empresa darrere del xat GPT, està comprant les dades de l'iris de la gent. L'objectiu és proporcionar una manera fiable d'autentificar humans en línia per contrarrestar bots i identitats virtuals falses. Des de fa uns dies que centenars de persones estan fent cua a centres comercials com el de la Maquinista o les Glòries a Barcelona, la Farga a l'Hospitalet de Llobregat, l'Esplau a Cornellà o al Mataró Park. Allà venen les dades del seu iris a canvi de criptomonedes. La directora de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, Meritxell Borràs, avisa que cedir l'iris és perillós perquè és una dada biomètrica inequívoca que no canvia amb els anys i adverteix que l'empresa que les compra està obligada a informar de l'ús que se'n farà. Totalment estret, una pel·lícula de ciència-ficció. Anem a veure què és notícia a Espanya. 5 columnes de tractors es dirigeixen al centre de Madrid per protestar enfront al Ministeri d'Agricultura. Del portal de Radio Televisió Espanyola, al voltant de 500 tractors de tot Espanya es dirigeixen aquest dimecres cap al centre de Madrid per protestar davant el Ministeri d'Agricultura. Convocada per Unió de Pagesos, la tractorada està formada per 5 columnes radials amb origen a Extremadura, Castilla-La Mancha, Andalusia i Castilla i Lleó. I està previst que conflueixin sobre 10:45 a la Porta d'Alcalà per continuar en bloc fins a Totxa. Consideren que les 18 mesures presentades pel ministre Luis Planas divendres passat no reflecteixen un canvi real en la política del ministeri ni del govern, que és el que el CAP està reclamant. D'aquesta manera exigeixen una major dotació per garantir que s'aplica la llei de la cadena alimentària, així com més sancions en cas d'incompliment. També és notícia que una dona a València ha amagat el cadàver del seu nadó acabat de néixer en un armari.
El diari Ara. La Guàrdia Civil investiga a València la troballa del cadàver d'un nadó acabat de néixer a l'interior d'un armari a casa de la seva mare, una noia de 22 anys que havia amagat l'embaràs de la família. Segons ha informat el cos de seguretat espanyol, la dona havia tingut un part sense assistència que s'hauria complicat i a causa de l'hemorràgia va haver d'anar a l'hospital i va deixar el nadó amagat al moble de la seva habitació. La noia vivia en un pis amb els seus pares que desconeixien el seu embaràs i que la van acompanyar al centre mèdic. Segons les mateixes fonts, van ser ells que van localitzar el cos sense vida del nadó i van alertar la Guàrdia Civil. També és notícia que Treball vol controlar a distància el registre horari de la jornada laboral. Del portal del 324, la reducció de la jornada laboral de les 40 hores actuals fins a les 37 i mitja sense baix el salari és un objectiu prioritari del govern espanyol de cara al 2025 i vol controlar que les empreses la compleixin al peu de la lletra. Amb el propòsit d'evitar el frau, el Ministeri de Treball ha proposat als agents socials digitalitzar el control horari perquè la Inspecció de Treball pugui consultar-lo a distància. Durant les negociacions amb patronal i sindicats, el secretari d'Estat de Treball, Joaquín Pérez Rey, ha defensat que la proposta farà més accessible, fiable i transparent aquest registre. El govern espanyol ha pensat que oferirà més flexibilitat a les petites i mitjanes empreses, que podrien tenir més dificultats a l'hora de posar en marxa el registre digital. Anem a mirar què és notícia a les planes internacionals. Els Estats Units, que veten l'alto el foc a Gaza i plantegen una treva no immediata. Del periòdico, els Estats Units han utilitzat per tercera vegada des del 7 d'octubre el seu poder de veto al Consell de Seguretat de les Nacions Unides i van frenar ahir una resolució presentada per Algèria i negociada durant 3 setmanes per demanar un alto al foc immediat i sense condicions a Gaza i que demanava també l'alliberament de tots els hostatges presos per Hamas en el seu atac a Israel fa més de 4 mesos. El text va rebre 13 vots a favor, el veto dels Estats Units d'Amèrica i l'abstenció del Regne Unit, un altre dels 5 països amb dret a veto. La justificació de la seva posició, tant abans com després de la posició, era assegurar que la resolució impactaria negativament i posaria en perill les negociacions en marxa per aconseguir l'alliberament d'hostatges. El diari Ara publica que Julian Assange no assisteix a la visita per la seva extradició per problemes de salut. La vista que pot suposar la darrera bala de Julian Assange contra l'extradició als Estats Units ha començat aquest dimarts a Londres sense la presència del fundador de Wikileaks. A diferència d'anteriors ocasions, els magistrats Victoria Sharp i Jeremy Johnson l'havien autoritzat a seguir el procediment a la mateixa sala, però per problemes de salut, segons han revelat el seu advocat, li han impedit el trasllat des de la presó de Belmarsh, on l'australià de 53 anys està tancat des que va ser expulsat de l'ambaixada de l'Equador i detingut immediatament després per les forces de Scotland Yard. A les portes del tribunal al centre de Londres, des de ben d'hora, es van concentrar partidaris d'Assange i defensors de la llibertat d'expressió per protestar contra la persecució judicial. I el periòdico publica que els assassins del pilot desertor trobat mort a Alacant van utilitzar munició russa. Del periòdico. Tot i que no ha transcendit el calibre o marc exactes, el fet que la cartutxeria sigui de fabricació russa confirma la sospita que el mort no és l'home ucraïnès de 33 anys que deia la documentació que portava, sinó el capità Maxim Kuzminov, de 28 anys. De fet, fonts pròximes a la investigació consultades per aquest mitjà pel periòdico consideren que els butxins van utilitzar munició russa perquè no hi ha dubtes que l'execució de caires exemplaritzants procedeix de Rússia i que és la conseqüència directa i anunciada de la seva deserció mediatitzada després de la roda de premsa que Kuzminov va oferir a Kiev, flanquejat per 2 militars ucraïnesos uniformats, un mes després d'escapar del seu país als comandaments d'un helicòpter Mi-8 durant una missió per transportar peses per a cases de l'exèrcit de Vladimir Putin. Les xifres del dia. I d'entre totes aquestes notícies, quina xifra destaquem? Doncs els 1.045 milions d'euros per combatre la sequera, que és la xifra que el president de la Generalitat, Pere Aragonès, ha assegurat que s'hi destinaran els pressupostos actualment en negociació amb diversos partits. Una xifra que extraiem nosaltres del portal del 324. I si ens fixem en la butxaca, quin és el preu de la llum? Doncs resulta que el preu de la llum ha tornat a canviar i l'hora més cara avui s'avança una hora respecte a ahir, serà entre les 7 i les 8 d'aquest vespre, però l'hora més barata ha tornat al migdia, no ha estat de matinada com va passar, ahir. I avui serà entre les 2 i les 3 d'aquest migdia. Tenim un tram econòmic que començarà també a les 2, però que acabarà a les 5, com ja és bastant costum. Anem a veure què trobem a les xarxes socials.
xarxes. Doncs hem trobat una piulada que han publicat un vídeo des de la productora del Terrat perquè busquen testimonis de l'exjugador del club de bàsquet Sant Josep, Charles Thomas, que estan preguntant si algú va conèixer l'estrella de bàsquet Charles Thomas perquè estan preparant un documental sobre aquesta figura i han publicat doncs, un vídeo on es poden veure doncs, imatges del jugador de bàsquet i diuen que estan buscant aquests testimonis i que si qualsevol doncs, vol aportar la seva experiència o alguna vegada que ha coincidit amb Thomas, doncs que té un correu que és info@charlesthomas@alterrat.com. Doncs ja ho sabeu, si teniu alguna anècdota o alguna experiència, coneixíeu aquest jugador del Sant Josep, en Charles Thomas, doncs us podeu posar en contacte amb el Terrat i participar d'aquest projecte. També, canviem de tema, ara tenim una piulada del moviment pensionista de Badalona, que recordem, doncs, cada dilluns es manifesten a la plaça de la Vila doncs, per reivindicar unes pensions dignes i que vagin, doncs, la pujada de les pensions vagin a acord amb una mica amb el cost de la vida. El cost de la vida, sí, sí. I el que deien ahir era que no es donen treva a ells mateixos i que el moviment pensionista de Badalona ha començat a informar que obrirà un espai per ajudar amb els tràmits a les persones jubilades per poder reclamar la devolució de la doble imposició d'IRPF de les mutualitats en el 1967 i el 1978. Doncs ja sabeu, si esteu afectats per aquest tema de la doble imposició de l'IRPF en aquests anys que citàvem, entre 1967 i el 78, us podeu posar en contacte amb el moviment pensionista que us ajudaran a fer tots aquests tràmits. Ara, canviem de tema. Respecte, ens han contestat a una piulada des del Badalona Matí, on ahir doncs, parlàvem doncs, d'aquesta reivindicació de la colla Mikaku dels castellers de Badalona, que el que deien era doncs, la reivindicació d'un local d'assaig, ja que van haver de suspendre l'anterior per pluja. La temporada per la pluja, correcte. Perquè no tenen, doncs, no tenen un espai tancat. Estaven fent-ho al pati de l'església dels Pares Carmelites, però clar, és un pati obert i com que va ploure en el dia que havien de fer el primer assaig, van haver de suspendre'l. Doncs sembla que un usuari ens ha respost doncs, a aquesta piulada que vam fer nosaltres ahir i parla que a Badalona segueix havent-hi un problema greu amb les entitats i cal insistir, diu, no és per les activitats esportives, culturals i d'activisme, que també és perquè el teixit associatiu crea relacions, fa ciutat i de pas millora la seguretat, diu. Què més tenim? Tenim que aquest diumenge 25 de febrer es celebra l'aniversari de l'afusellament de l'alcalde Xifré i un usuari, Josep Duran, ha fet una piulada explicant doncs, que bueno, demanant a l'alcalde Xavier García Albiol que encara és a temps d'adjudicar l'escultura de l'artista Pere Coll per retre-li homenatge a l'alcalde Xifré. Recordem doncs, que és aquesta escultura que estaria paralitzada, que és la figura doncs, de la cadira de l'alcalde. De la cadira amb els trets marcats, no? I doncs, bueno, aprofitant doncs, que diumenge se celebrarà doncs, aquest acte que ja és tradicional, que es fa cada any. Aquesta ofrena floral, no?, que es fa sí. Cada any coincidint amb l'afusellament de l'alcalde Xifré. Ara, un altre tema. No sé si coneixes, és un amic, bueno, és bastant conegut, és un perfil de Twitter que es diu Masters of Naming. Ah, sí. Vale, doncs resulta que tenim una nova escola a Badalona doncs, que és una Masters of Naming de manual. En potència. Sí, perquè resulta que hi ha una escola, Pep Ventura, de classes de ceràmica que es diu La Fan Danga. Sí, l'he vista. He passat pel costat i l'he vista. És molt bona. He estat tafanejant i té molt bona pinta. Ofereix doncs, classes de ceràmica, també doncs, tallers puntuals i és de l'artista Estefania Vara. Sí, sí. I a més d'un nom superxulo, doncs també fa coses Fandanga. Molt xules. Què més tenim? Tenim els horaris, els calendaris, tots els tallers que fa l'Associació de Veïns Coll i Pujol. Tenen una graella d'activitats molt completa i ens animen a participar per gaudir doncs, de la nostra afició en un bon ambient i fer barri, diuen. Han publicat una foto, per exemple, del taller de bonsai i també tota la graella d'activitats d'aquest 2024. I és que hi ha tot, hi ha diferents nivells de català, diferents nivells d'anglès, informàtica, ball, gimnàstica, ioga, pilates, dibuix, o sigui que una oferta molt, molt completa, la veritat. Doncs ja sabeu, si esteu interessats en alguna d'aquestes activitats, podeu consultar el perfil de l'Associació de Veïns de Coll i Pujol i veure si us encaixa en el vostre dia a dia. Anem a la proposta cultural? Què no et pots perdre?
Què no ens podem perdre avui, Sara? Doncs no ens podem perdre l'actuació de la pianista i compositora Laura Andrés, que presenta a L'Ideal el seu nou àlbum anomenat Venus a les 9 del vespre. Amb aquesta proposta de la pianista i compositora Laura Andrés, que, com deia la Sara, presenta el seu nou àlbum a la sala immersiva de L'Ideal, avui, a les 9 del vespre, el seu nou àlbum anomenat Venus, tanquem aquest repàs de premsa. Sara, moltes gràcies. Fins demà. Demà més. Badalona Matí. Som aquí. Avui, 21 de febrer, celebrem Sant Pere Damià. El sant del dia amb Joan Baltar. Sant Pere Damià va néixer a Ravenna, el 1007. Acabats els estudis, es va dedicar a l'ensenyança. Va promoure vigorosament la vida religiosa i va ajudar els papes en el combat contra el concubinatge dels clergues. El van nombrar bisbe d'Òstia, prop de Roma. Desenganyat pels conflictes entre l'imperi i el papat, va retornar al monestir i va morir el 1072, i al moment va ser venerat com a sant. Feliciteu els Pere Damià que conegueu. I a aquesta hora del matí nosaltres fem un repàs als continguts que us oferirem des de les 10 del matí fins a les 12 aquí al 94.4 de la FM, després de la tertúlia d'actualitat amb la Sílvia Llamas. Què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Doncs avui començarem parlant de tuberculosi perquè Catalunya és la comunitat autònoma espanyola amb més casos de tuberculosi, amb una incidència de 12,7 casos per cada 100.000 habitants. Nosaltres volem parlar d'aquesta qüestió amb l'investigador Pere Joan Cardona de l'Institut de Recerca Germans Trias i Pujol, per veure quina és la situació actualment sobre aquesta malaltia, si realment aquesta tendència a l'alça és generalitzada i una mica doncs, què s'ha de fer per revertir-la i també com està tot l'àmbit de recerca de la tuberculosi. També el mirador d'aquesta setmana, aquesta entrevista en profunditat que fem cada dimecres, avui tindrem a l'Anna Pérez Català. Ella és ambientòloga badalonina, especialitzada en canvi climàtic i desenvolupament internacional. Parlarem amb ella doncs, també de la situació actual. Ella segueix sempre les negociacions internacionals sobre el clima i treballa també en projectes i polítiques mediambientals per ONGs, governs locals i també nacionals. A l'entrevista cultural de la setmana parlarem de la 11a edició del Festival de Blues de Santa Coloma de Gramenet, el Santaco Blues, que tindrà lloc al Plat Fort aquest cap de setmana al Teatre Sagarra de Santa Coloma. També a l'última hora del programa tindrem, com sempre els dimecres, tertúlia intergeneracional. També tindrem a la Naya González, a la cantant badalonina, que avui ens oferirà versions de cançons de Bob Marley.
Doncs tot això, a partir de les 10 i fins a les 12, com us dèiem, també els companys d'esports preparant continguts pel 5 contra 5. Albert Guerra, molt bon dia. Molt bon dia, avui és dimecres, això significa que hi ha 5 contra 5 i per tant farem un repàs del que ens ha donat de sí aquesta setmana. Començant per la victòria de la penya Lliga Challenge a casa, molt important, contra l'Azul Marino mallorquí. En la Supercopa masculina, derrota en aquest cas del Círculo a casa contra el Manresa B, un dels millors equips de la competició, mentre que en Primera Catalana tenim ple de victòries equips de Badalona. En el cas de la femenina, la Penya B, filial de l'equip de Challenge, va guanyar a les laterals a l'Olímpic contra la Vall d'en Bas. També en el mateix grup, el Llefià va tombar l'Argentona i en categoria masculina el Sant Andreu de Natzaret va vèncer a casa Ausias Marc per sumar la tercera victòria en 4 partits. Gràcies, Albert. I ja tenim preparada també l'Emma Teixidor. Avui què serà notícia en aquesta casa, Emma? Bon dia. Molt bon dia. Doncs malauradament haurem de seguir parlant del carrer de Canigó. Avui comencen les inspeccions en els números 7 i 11. D'altra banda, també ara a aquesta hora s'està celebrant, o s'hauria d'estar celebrant una junta de portaveus per parlar sobre la qüestió. També de cara a aquesta tarda, doncs, assistirem a una sessió tècnica i de treball per explicar, perquè ens expliquin què són les ITES i per què serveix i qui té les competències del per què s'ha de fer. En parlarem doncs, amb l'Agència de l'Habitatge de Catalunya i veurem doncs, què n'entraiem de tot l'entrellat. D'altra banda, també ens aproparem fins a l'Associació de Veïns de Sant Mori de Llefià, que han presentat aquest dilluns el projecte per a joves i adults per promoure el vincle entre els veïns, un projecte que es diu Tejer Bienestar, i també doncs, ens aproparem fins a Salta Martí Llibres perquè Vicenç Villatoro presenta la seva novel·la Urgell, la febre de l'aigua. Gràcies, Emma. Estarem pendents de tots aquests continguts als informatius i butlletins horaris de Ràdio Ciutat de Badalona. Gràcies, bon dia. Bon dia.